Aparentment, de Mercè Lafontana. Peluts i esparracats, de sexe aparentment indefinible, s'aguanten l'un amb l'altre, amb ulls enterbolits per no sé què. Es miren i s'estimen i jeuen apilats pels esglaons, al peu del monument. Si se'ls mira la gent, gesticulen com simis i es pentinen sovint la cabellera. Enarboren trofeus que cremen com si fossin encenalls i es piquen els dits, engeguen un renec holandès. Esclar, no pesquem res. Treballen sols un jorn a la setmana per poder anar omplint un xic al pap. Si caminen, ho fan de mala gana i belluguen el cap a tort i a dret com si expulsessin del clatell la llana. Malaguanyada joventut, diem, els que portem mig segle a les espatlles, i voldríem sacsejar-los un per un i esbrinar molts perquès que no entenem. Amsterdam, 1967. Heu escoltat Aparentment, de Mercè Lafontana.